Gràcies a vosaltres, bon dia. Adéu. Molt bon dia. Seguim parlant del clima, de fet, perquè vos ho vam començar avui al campus de la UIB. Hi ha una assemblea convocada per la Joventut pel Clima. L'objectiu, parlar sobre l'emergència climàtica. S'emplaça tots els estudiants interessats a trobar-se al rellotge solar del campus. Per parlar-ne, saludam Pere Joan Femenies, membre de Joventut pel Clima. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Quins són els eixos que centraran aquesta assemblea? Quins punts voleu tractar i penseu que tenen ara mateix més prioritat? Primer de tot cal destacar que estem en una emergència climàtica. Des de l'any 2019 a les Balears se va declarar aquest estat. Des d'ençà hem batut rècords de temperatures. L'any passat, 2022, a Formentera van superar els 44-45 graus. Aquest any estem visquent una sequera molt greu a nivell de l'estat. Aquí també a Balears ja s'estan avisant que se tindran segurament que fer talls a diversos municipis en temes d'aigua, fins i tot alguns que històricament mai s'ha fet. I també estem batent temperatures rècords al mes d'abril, que està provocant molt de desastres a nivell de producció agrícola i d'aliments. I amb això també volen tractar el tema de la massificació turística que ens afecta, que cal posar uns límits i una consciència sobre els estudiants que han de fer alguna cosa. Clar, perquè hi ha una emergència climàtica, una situació global, no? Però després una situació més concreta del nostre territori, de les illes, pel que fa als efectes del canvi climàtic. Des de Joventut pel Clima, però, quina diríeu que és la principal emergència a les illes? La principal emergència és que els polítics no accepten que tenim uns límits biofísics, solament pensen en la dinàmica del creixement infinit. Hem arribat a superar la capacitat que tenim l'illa d'obtenció d'aigua, de producció d'aliments, de capacitat d'acollida de turistes i no se'n té en compte. Cada any batem rècords amb l'arribada de turistes, s'aposta per sector de luxe, que és el que més recursos consumeix, i crec que és important posar l'eix sobre aquesta dinàmica, l'intentar tant posar límits com decréixer, perquè en una situació en què tindrem menys aigua, més calor, més problemes de salut, més problemes per produir aliments, hem de tenir unes mesures que estiguin aptes en aquesta línia. Per lluitar contra l'emergència climàtica, quines són les vostres propostes més a nivell col·lectiu i a nivell individual? És a dir, quins petits gestos poden contribuir a suavitzar, diguem-ho així, els efectes del canvi climàtic? Nosaltres des de Joventut pel Clima ens hem reunit amb els diferents grups polítics per transmetre una sèrie de preocupacions que tenim. És importantíssim la mobilitat, que suposa aquí a les Illes Balears un 62% de les emissions. També el sector de l'energia, que s'està fent bona feina, s'estan implantant renovables, però el sector de la mobilitat sí que és especialment important. Cal una nova mentalitat de com ens movem. Sí que és vera que sempre podem agafar el transport públic i la bicicleta, però s'han de millorar les infraestructures que tenim, han de facilitar a les persones que les puguin agafar. I després, en temes de megacreuers i avions, sí que és vera que podem intentar agafar menys avions i menys creuers, però també és vera que necessitem que se redueixin el número de visitants que venen, o que els que venen venguin menys vegades i més temps per evitar més desplaçaments. I vos demanam per la implicació dels joves, dels estudiants universitaris, en aquest cas que ens ocupa avui, amb el canvi climàtic i en la Joventut pel Clima. Què ens diries? Penseu que hi ha prou consciència entre els joves o que en faria falta encara més? Consciència n'hi ha. S'ha demostrat inclús a nivell espanyol que el 70-80% de la població té consciència i creu que s'ha d'actuar i que és una emergència. El que passa és que moltes vegades ens reprimeix la dinàmica que vivim de que sempre hem de fer accions a nivell individual, que els polítics no fan res o que la situació és molt dramàtica. Hem de pensar en aquest repte que tenim de la crisi climàtica com un tren que va directe cap a una paret i que és molt possible que ens xoquem, però hem d'intentar reduir velocitat per evitar les pitjors situacions. I aquesta és un poc la dinàmica que volen seguir, d'intentar posar mesures. La gent està conscienciada, però necessitem actuar tots i tots juntes per conscienciar
i pressionar els polítics perquè adoptin mesures més valentes. Pere Joan, avui hi ha convocada una assemblea, el rellotge solar del campus. Això serà a les 2. Com anirà? En què consistirà? Intentarem explicar un poc als joves que s'animin a venir la situació d'emergència climàtica. Han batut rècords tant a temperatures com a concentració de CO2 a l'atmosfera i això suposa una sèrie de problemes que n'hem estat xerrant ara, però que a Balears en fa especial incidència i a vegades no coneixem. Moltes vegades ens quedam en aspectes superflus, com puguin ser els plàstics o els casquets polars, però necessitem conèixer millor com ens afecta a Balears i com hi hem de fer front. I això és importantíssim que els estudiants ho puguin conèixer, que a vegades estem conscienciats però no coneixem la situació a Balears. Ara ho veiem en aquest cartell, a les 2 d'avui hi haurà aquesta assemblea oberta, el rellotge solar del campus, però per avui hi ha més activitats previstes, hi ha previstes diferents ponències, presentacions de llibres. Una de les xerrades té a veure, de fet, en la sequera i en la ramaderia industrial, sobre el model agroindustrial actual, no? Sí, la universitat també està fent una setmana de crisi climàtica o de problemes relacionats amb el clima i avui n'hi ha una que xerra de l'agricultura i la sequera, que són aspectes molt importants a nivell global. També a l'hora baixa tenim una presentació d'un llibre sense energia d'Antonio Turiel, que és un científic de gran prestigi, que ens parla sobre límits biofísics i d'energia que tenim, que ens hem d'adaptar a les situacions que estem venint i que els reptes són importants, però també han de ser il·lusionants pels joves perquè sense planeta no n'hi ha futur. Un altre tema que també posau sobre la taula és la sobirania alimentària, no? Com penseu que podria revertir els efectes del canvi climàtic, alleugerir-los, el fet que les Balears tinguéssim una sobirania alimentària que no ens fes dependre tant com ho feim de l'exterior? També en relació amb el llibre que presenta Antonio Turiel a aquesta hora baixa, ens parla de la vulnerabilitat que estem lligats als combustibles fòssils. Ens hem d'imaginar una situació en què els combustibles fòssils arriben a ser molt cars o inclús escassos si no arriben. Com ens alimentaríem a les Balears quan només un 10% dels aliments són produïts aquí? O en la situació de sequera, com posaríem en marxa totes les maquinàries, tant agrícoles, desaladores, per poder sobreviure en aquestes situacions de canvi climàtic. Crec que és important que tot això s'entengui i tant a nivell individual les persones adopten mesures com conscienciem a la població, als polítics, per fer el mateix. I de Pere Joan Femenia, membre de Joventut pel Clima. Gràcies, molt bon dia. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia. Quan són les 11:49, tornem a Sóller.